Avui fa 100 anys que va néixer Joan Fuster, l'intel·lectual valencià més gran i més influent del segle XX, que alguns intolerants volgueren matar només per pensar en l'any 81. I per fer-li homenatge, dos aforismes. Dos aforismes que ustedes entendran. Uno para los progresistas. Tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Toda política que no hagamos nosotros será hecha contra nosotros. Y uno para esta parte. No faces de la teua ignorancia un argumento. No hagáis de vuestra ignorancia un argumento.